Benvinguts al canal BAM 2000. En aquest tutorial explicarem algunes coses sobre les imatges, com insertar-les, com ajustar, com el format, efectes, etc. Doncs vinga, anem a per feina. El primer que hem de fer és tenir unes imatges. Jo he baixat unes imatges d'uns peixos i les he guardat en una carpeta dintre del meu ordinador. Bé, anem a insertar i anirem a imatges. Fem un clic i aquí està la carpeta on he guardat aquestes imatges. Doncs seleccionaríem la primera, li direm insertar i aquí la tindrem. Veurem que és una imatge molt gran i de moment les deixarem com està. Recordarem de fer un clic al final de la imatge perquè desaparegui aquests puntets que surten marcant que és la nostra imatge. Perquè si ingressem una altra dintre en aquest moment, doncs el que passaria és taparíem aquesta, desapareixeria i posaríem la nova. Així que farem un clic, farem un espai, un parell d'espais i insertarem una altra. Anirem a insertar imatges i agafarem per aquest peix i aquí la tenim. Tornarem a fer un clic, deixarem un parell d'espais, insertar imatges i aquesta altra. Molt bé, hem passat ja a la segona pàgina. Farem el mateix, un parell d'espais i així successivament anirem insertant totes les imatges que tenim guardades a la nostra carpeta. I finalment insertar imatges i agafarem aquesta d'aquests discos. Molt bé, que és molt més petita que les imatges. Bé, farem una ullada al que tenim. Aquí tenim les tres imatges, les tres pàgines, perdó, amb aquestes imatges. I així de fàcil és insertar una imatge dintre d'un document. Molt bé. Coses que podem fer amb les imatges. Doncs el primer que podríem fer és, com veiem que són molt grans, podríem fer-les més petites. Podem arrossegar aquests punts, des d'aquí, uns quadrats, i aquí el que aconseguiríem seria deformar-la. No ens interessarà. Doncs farem un Ctrl+Z per tornar a tenir-la com al principi i ara anirem a aquestes rodones que tenim a les puntes i aquesta vegada sí que les podrem fer més petites però sense deformar-les. Continuarà la seva proporció però més petites. Aquí les més petites. Bé, i podríem ficar-les a diferents llocs de la pàgina. Per exemple, la podríem centrar aquesta la podríem posar a la dreta, aquesta donar-la a centrar, i aquesta també la centrarem, i aquesta la deixarem aquí o la posarem a la dreta. Doncs hem canviat una mica de posició les nostres imatges. Quan cliquem sobre una imatge, la primera, ens obre aquí a dalt una pestanya, una eines d'imatge i aquí hi ha un grapat de coses. Molt bé, podríem canviar-li el brillo. Veieu, canviant simplement posar-la més fosca o més clara o deixar-la com està. Depèn com sigui la imatge. Que deixarem com estava, que així queda una mica fosca. Molt bé, podríem canviar el contrast per a més o menys contrastada i podríem posar diferents colors, en blaus, en liles, en verds. Podem fer moltes coses en blanc i negre o amb escala de grisos. Molt bé, o deixar-la com està. Perfecte. El que podrem fer també és posar-li un marc. Alguns són més macos que altres. Bé, aquí tenim un grapat de possibilitats de posar-li uns marcs diferents a la nostra foto. I així podríem fer amb totes les imatges que tenim, donant-li formes més atractives a la nostra pàgina. I finalment aquesta la farem rodona. Molt bé,
Doncs gràcies i ens veiem al següent tutorial de BAM 2000.